Ja està, endavant. Bé, com estava dient, vaig a fer un resum de què és el que hem fet fins ara, fer un recordatori exactament de què és el que estem reclamant. Aquesta és una campanya per recuperar la paga extra completa, que ja se va iniciar en la primera sol·licitud, i, doncs, com dic, vaig a fer un recordatori de què és el que portem fet fins a dia d'avui. Bé, mireu, faig un recordatori de com és la nostra paga extra en aquest moment. La paga extra en aquest moment és que tenim un sou base que és menor al que cobrem en cada nòmina i que la suma dels triennis també són menors dels que cobrem en les nòmines mensuals. Després tenim dos complements, que això sí que els cobrem íntegres, que són el complement de destí i el complement específic, però, com veieu, no n'hi ha més conceptes i és així on entren la possibilitat de poder reclamar els complements com, per exemple, el sexeni o com són els complements de direcció, cap d'estudis, etc. Cap de departament. Val? Bé, per què són menors? Per què són menors esta part de la nòmina? Doncs perquè va haver-hi en el 2010 unes mesures de reducció del dèficit que afectava i en els pressupostos de l'Estat ja des d'aquest moment, des de 2010, han aparegut aquestes quantitats són inferiors a les del sou base en una nòmina ordinària. Tot això és un recordatori com us estava contant abans. Des de 2023 el govern actual no aconsegueix pressupostos i el nostre sou base i els triennis, tot això ve aprovat per reals decrets. Segueix fent un resum. La paga extra de 2024-2025, en aquest cas, si la veieu així, val? Veureu que les quantitats són les que així apareixen depenent del cos en el que us trobeu, d'acord? Aleshores, si veieu, mentre que en el cos A1, així teniu el sou base que cobreu en les pagues extraordinàries, però que no es correspon amb el sou base que teniu en les nòmines mensuals. Bé, què diu la legislació? Doncs diu, en el TREBEP, concretament en el TREBEP, en el Real Decret Legislatiu 5/2015 del 30 d'octubre, el que diu és que les pagues extres seran dos a l'any i que han de tindre totes les retribucions complementàries, excepte dos apartats, el C i el D. Aquests apartats en concret són la productivitat i les hores extraordinàries. Bé, aquests no entrarien dins de les pagues extra. Clar, la productivitat nosaltres no les tenim i les hores extraordinàries tampoc entrarien, que podrien ser les hores quan fem hores, per exemple, per a tribunals d'oposició. Però eixes no entrarien i no es poden reclamar segons el que diu el TREBEP. Després sí que és cert que va haver-hi una sentència que en certa manera, obri la porta a poder reclamar, que la relació directa no existeix, però sí que obri aquesta porta. Per què? Doncs perquè se li van reconèixer a un policia en concret, se li van reconèixer uns complements que són el de nocturnitat i festius durant uns períodes que va estar de baixa, els de vacances i durant altres permisos. És a dir, que si determinats complements estaven en la nòmina ordinària, s'havien d'incloure també si tenia un permís o estava de baixa o en el temps de vacances. Aleshores, això fa pensar que es poden reclamar també de cara a les pagues extra. I què podem fer? Què és el que hem fet fins ara? Doncs fer una reclamació a la conselleria per demanar les pagues extres completes. Eixe ha sigut el primer pas i el que hem fet totes i tots fins a aquest moment, i algunes persones estan fent-lo posteriorment, o estan fent-lo actualment. Ara veurem les diferències. Bé, què podem fer? En aquestes sol·licituds hem pogut demanar el sou base i els triennis íntegres, que sí que he de recordar que aquesta possibilitat té menys recorregut en un principi perquè és de competència estatal, però sí que és de veres que tota la resta de complements que hem cobrat durant aquests 4 anys, a banda del de destí i l'específic, que sí que els tenim, sí que són de competència autonòmica i estos són els que realment veiem més la possibilitat d'aconseguir. Bé, vaig un poc ràpid perquè, com dic, això és un recordatori, un resum de l'anterior assemblea. Bé, a partir d'ara sí que entrem, i vaig un poc més espaiet, sí que entrem en el moment actual en el que ens trobem. A veure, a tots els que van fer aquesta sol·licitud íntegra de les pagues extres del 100%,
Ens han contestat. La conselleria ens ha contestat. I aquesta forma de contestar-nos ha sigut via el DOC, via una resolució del 9 de febrer. Per tant, totes les persones que han presentat una sol·licitud a través de la sol·licitud general única amb data anterior al 9 de febrer acaben de ser contestats mitjançant aquesta resolució. Totes les persones que han presentat aquesta sol·licitud general única reclamant les pagues extres posteriorment al 9 de febrer no tenen cap resposta i, per tant, han d'esperar o bé 3 mesos de silenci administratiu o bé que els conteste directament la conselleria. Després parlaré un poc més d'aquests casos. Bé, la conselleria ha contestat, evidentment, denegant-lo. Pràcticament estàvem segurs de que la resposta seria d'aquesta manera. Bé, aleshores, així apareix al final d'aquesta resposta que hem pogut veure en la resolució, ens diu que tenim un mes per presentar un recurs protestatiu de reposició o 2 mesos per anar directament al jutjat i presentar un contenciós administratiu. Aquestes són les dues possibilitats i que les he destacades així. La conselleria ha contestat denegant-lo i ara què fem? Doncs opció 1, presentar recurs contenciós administratiu i tenim 2 mesos des de l'endemà de la publicació en el DOC d'esta resolució, o bé, opció 2, presentar el recurs protestatiu de reposició, que posa un mes. Bé, per què he subratllat i he posat en gran aquesta opció 2? Doncs perquè és la que anem a seguir. Quin és el motiu de per què anem a l'opció 2? Primer, doncs bé, el motiu d'anar a l'opció 2 és, en primer lloc, perquè presentar el recurs de reposició no elimina la possibilitat d'anar al recurs contenciós administratiu posteriorment. Cosa que al revés sí. I després també és recomanable esgotar tota la via administrativa abans de començar la judicial. I en aquests casos ens deixem guiar pels nostres advocats. I si els nostres advocats ens diuen que l'opció 2 és millor començar per aquesta opció, doncs anem a seguir les indicacions dels professionals. Bé, què pot ocórrer després de presentar aquest recurs protestatiu de reposició? Doncs és molt poc probable, però que ens donen la raó. I aleshores, com és poc probable que ens donen la raó, passarem a presentar el recurs, el contenciós administratiu, i per tant, ahir ja sí deixaríem la via administrativa perquè la quedem esgotada i passaríem a la via judicial. Anem a veure ara com fem aquest recurs protestatiu de reposició. Bé, primer, els docents que van presentar la sol·licitud inicial, això és un requisit, és a dir, per a fer aquest recurs protestatiu de reposició has d'haver presentat la teua sol·licitud de reclamació de pagues extra abans del 9 de febrer, perquè si no, no has tingut resposta, com he comentat anteriorment. Bé, en aquests casos, el sindicat, l'STPB, va replegar les dades a través en principi, d'un correu, que sabeu que és el de paga extra, i posteriorment va enviar un formulari. Hem vist que en determinats casos n'hi ha gent que li falta informació o que no ha aportat tota la documentació i n'hi ha gent que sí que ho ha aportat tot. Anem a veure com resoldre cadascuna de les situacions, perquè això trobo que és el més important i són les consultes que durant aquests dies heu estat traslladant-nos. Doncs anem a donar llum a totes aquestes preguntes i anem a deixar-ho tot ben clar. Mire, l'STPB ha enviat, com dic, 2 correus. I són 2 correus diferents. Anem a començar per les persones que els faltava part de la documentació o bé no estaven afiliats. Mireu, aquestes persones han rebut un correu d'aquest tipus en el que se'ls diu que han de completar aquest formulari que n'hi ha així i que trobareu també en la nostra pàgina de l'STPB, el trobareu en la campanya de les pagues extra, trobareu aquest enllaç i el que heu de fer és completar aquest formulari i adjuntar els documents, que són l'escrit que vau fer per sol·licitar les pagues extra i després el justificant que us vau descarregar després de presentar-la.
val? A través de la sol·licitud general única. Bé, en el cas de que no estigueres afiliat, doncs has de resoldre aquesta incidència i és afiliar-te i en el moment en què t'afilies i comproves que estàs afiliat, tornar a omplir, si el vas fer com a no afiliat, tornar-lo a omplir, però ara clicant en la pestanya, en la primera que posa eres afiliat i en aquest cas doncs posar que sí eres afiliat i tornar a fer el formulari, però ara com a afiliat. Bé, evidentment hem posat un termini de temps, tenim fins al 27 de febrer per a que solucioneu aquestes incidències, val? Per a que pugueu obtindre el segon correu. Val? Que el segon correu és el que us dona ja la informació de com fer el recurs de reposició. Però és important solucionar aquestes incidències primer. Bé, us he posat així, com us he dit abans, que en la nostra pàgina de l'STPB teniu una campanya de reclamació de les pagues extra. Val? Aleshores, si només entreu en la pàgina nostra de l'STPB, veureu que en la part de dalt, en els banners que apareixen en la part de dalt, veureu que un d'ells posa campanya per la reclamació de les pagues extra. És qüestió de clicar en aquest banner i buscar on està el procediment que s'ha de seguir, perquè allí trobareu tota la informació i tots els enllaços necessaris per a poder enviar i fer el formulari i presentar la documentació. Bé, ara sorgeixen moltes preguntes i bueno, doncs he intentat contestar-les a totes en aquests dies. Bueno, he presentat la sol·licitud abans del 9 de febrer, soc afiliada i no vaig enviar cap document ni correu a l'STPB. Doncs solució. Emplena el formulari, com dic, en la pàgina de l'STPB el podràs trobar, i envia la documentació abans del 27 de febrer. D'acord? Aleshores, d'ací a divendres podeu fer-lo. Segon cas, he presentat la sol·licitud abans del dia 9 de febrer, no soc afiliada i vaig fer el formulari de l'STPB. Doncs, afiliat, el primer que has de fer, i una volta comprovat que t'has afiliat, torna a fer el formulari indicant que ara sí eres afiliat. Ara després explicaré la importància de l'afiliació per què és. La següent causa. He presentat la sol·licitud abans del dia 9 de febrer, no soc afiliat i no vaig enviar cap documentació ni correu a l'STPB. Bé, doncs en aquest cas, afiliat, comprova que estàs afiliat i posteriorment emplena el formulari, no per segona volta, perquè no ho havies fet anteriorment, indicant que eres afiliat. Tot això també abans del 27 de febrer en tots els casos. I l'últim cas. He presentat la sol·licitud després del dia 9 de febrer i soc afiliat o no? Doncs has d'esperar 3 mesos des de la data de la sol·licitud, per si contesta la conselleria. En el moment que contesten, si ho fan, tindràs un plaç. En aquest moment és quan t'has de posar en contacte amb el sindicat. En aquest moment, si vosaltres heu presentat una sol·licitud per a reclamar les pagues extra a la conselleria posteriorment al 9 de febrer, heu d'esperar la vostra resposta, perquè a dia d'avui, si no teniu una resposta per part de conselleria posterior a aquesta data en la que heu presentada, no heu sigut contestats amb aquesta resolució que he anomenat al principi. I, per tant, vosaltres ara no podeu presentar, en aquest cas últim, no podeu presentar cap recurs de reposició, perquè està la conselleria dins del plaç per poder contestar a la teua sol·licitud. Si arriba el moment, en cas de que arribi aquest moment en el que vos contesten, s'analitzarà, el sindicat analitzarà com ha sigut aquesta resposta. Ara mateixa no podem avançar quina serà la solució, però hem de veure en aquest moment com estan contestant a les persones. Si els han contestat de manera col·lectiva, si els han contestat de manera individual, si n'hi ha un nombre suficient de persones per a poder organitzar un altre grup, una altra reclamació, això se valorarà en el moment en què aquestes persones tinguen aquesta resposta. Mentrestant, no podem avançar res més. Passem a la següent diapositiva. Bé, el segon correu. Este segon correu, les persones que han entregat tota la documentació i que han enviat i que han fet el formulari, serà l'únic que obtindran. Serà l'únic i el primer
que han obtingut. En el cas de les persones que havien de solucionar primer el formulari o l'afiliació, rebran aquest segon correu. Val? Aquest segon correu comença així, fa referència a la resolució del dia 9 del 2, val? De les pagues extra, comença així. He posat aquest tros d'aquest correu per a que el reconegueu, els que el teniu, comença així. I a continuació ve aquesta informació davall. Bé, a veure, el procés per a seguir i presentar el recurs de reposició és similar al de la sol·licitud. És a dir, s'ha de presentar a través d'una sol·licitud general única, que el teniu dalt posat. D'acord? També tindreu l'enllaç a les sol·licituds generals úniques i s'ha de fer abans del dia 10 del 3, del 10 de març. Per què? Perquè es té un mes per presentar el recurs de reposició. Bé, una volta presentat aquest recurs de reposició, que el podeu descarregar, en aquest correu veureu que us podeu descarregar i que heu d'adaptar a les vostres dades, heu de complimentar en les vostres dades, ens haureu d'enviar una còpia, exactament igual que en l'altra ocasió, una còpia d'aquest escrit i el justificant de que heu presentat aquesta sol·licitud general única. En aquest cas seria el recurs de reposició, no la sol·licitud. La sol·licitud va ser la primera, la d'abans del 9 de febrer. Val? Què ocorreix? Doncs que, com sabem, és molt probable que el tornen a denegar o que bé no contesten. I aleshores les TPB el que vol és preparar-se davant d'aquesta situació. I aleshores anem a demanar una sèrie de documents més. Per què? Perquè volem preparar directament a continuació el contenciós i tindre tota la documentació preparada. És per allò que després n'hi ha un segon termini, que és del 27 de març, val? Que és de finals de març, 27 de març, en el que heu d'aportar o fer-nos arribar a través del correu de paga extra que teniu en la imatge. Ens hem d'enviar les nòmines des de novembre de 2021, totes les nòmines des de novembre de 2021, si n'hi ha alguna persona que va començar a treballar posteriorment així al País Valencià des d'aquest moment. El full de serveis actualitzat, això és el mateix d'Ovidoc, podeu descarregar-se'l, val? El recurs de reposició signat, que és el full que vos he dit anteriorment, i el justificant d'haver-lo presentat. Tot això s'ha d'enviar. Després veureu que baix tenir un enllaç d'Hisenda. Aquest enllaç d'Hisenda és l'enllaç on podeu descarregar-se totes les nòmines des de 2021, perquè en Ovidoc realment no apareixen tots els anys. Com veureu, en Ovidoc solen aparèixer únicament, estaran des del 23, 24, pot ser des del 24 i el 25 únicament. Per entrar en aquest enllaç, en el d'Hisenda, necessiteu el certificat digital, per poder entrar. No es pot entrar amb la clau permanent. Per tant, aquelles persones que no disposen del certificat digital encara, el primer que hauran de fer és tramitar-lo, i per això tenen fins al 27 de març. Aleshores, seria qüestió de començar, les persones que no tenen el certificat digital, a anar tramitant-lo. Bé, el recurs protestatiu de reposició, veureu que comença d'aquesta manera. Quan se descarregueu aquest document, veureu que heu de completar les vostres dades, heu de completar el domicili, etc. I després, han sorgit uns dubtes respecte a aquest segon paràgraf, que molts heu fet la pregunta, de que el meu sou està integrat per les retribucions bàsiques i retribucions complementàries, sent aquestes últimes les següents. Bé, doncs, així el que hem de completar són les retribucions complementàries que cadascú ha tingut al llarg d'aquests 4 anys. Aleshores, les complementàries són el complement de destí, el complement específic, el complement d'antiguitat o els sexennis i a partir d'ahí els complements de direcció, vicedirecció, cap d'estudis, secretari, cap de departament que hagi tingut al llarg
d'estos 4 anys que reclama les pagues extra. Es posa el nom d'eixos conceptes de complements i ja està. És únicament allò. Com es pot saber com s'anomenen? Doncs en les pròpies nòmines el posa. Val? Té el nom en les nòmines. Cadascú, quan us descarregueu les nòmines, veureu quin és el nom que tenen estos complements. Bé, després de posar el recurs protestatiu de reposició, doncs l'administració té 3 mesos i pot passar que no conteste, o bé, després d'una resposta de la conselleria, si el denega, anirem, com dic, al recurs contenciós administratiu. Ahí iniciarem, en aquest moment, la via jurídica, la via judicial. Bé, per a començar aquesta via, he de nomenar una modificació que s'ha fet concretament és la Llei Orgànica 1/2025 del 2 de gener, en el que introdueix unes modificacions per a l'eficiència del servei públic de la justícia. Val? I què és el que diu? Doncs bé, diu el següent. Diu, així, en l'article 21 d'esta modificació, però que fa referència a l'apartat 1 de l'article 19 de la llei en concret, diu que los sindicatos estarán también legitimados para actuar en nombre del interès personal del funcionario o estatutario afiliado. Per tant, el fet de que la gent no afiliada s'hagi d'afiliar per a aquesta demanda col·lectiva és perquè és requisit per a poder presentar una demanda en nom del sindicat, però de manera col·lectiva de tots els seus afiliats. I una volta arriba el moment, haureu de signar el document que ens autoritza o el document que preparen els nostres advocats per a que es pugui iniciar aquesta via. Val? Aleshores, per aquest motiu és pel qual heu d'afiliar-se per a poder continuar en el procediment. Bé, el recurs contenciós administratiu, doncs bé, en un principi, aquesta demanda es presentarà de manera col·lectiva a través del sindicat. Aquesta demanda col·lectiva a través del sindicat serà gratuïta, val? Perquè es farà en nom de totes aquelles persones que s'ha formulat la reclamació, que els han contestat i el duran a terme els nostres serveis jurídics. Val? Ara bé, nosaltres sempre hem intentat, des de serveis jurídics, des de tot l'equip de serveis jurídics, ser el més transparents possibles i dir sempre totes les possibilitats i tots els escenaris possibles. Aleshores, què pot passar? Doncs que pugui ser admesa a tràmit, però podria ser que el jutge o la jutgessa diguera que no pot admetre aquesta demanda de manera col·lectiva i a continuació que si volem continuar hem de presentar-la individualment. En un principi, com he dit, seria gratuït en el cas de que es presentara de manera col·lectiva, però si el jutge diguera en aquest moment que s'ha de desacumular i presentar individualment, en aquest moment el que farà l'STPB és que adoptarà el compromís de fer-lo el més econòmic possible. No és una situació nova per a nosaltres, ja s'ha donat en altres procediments judicials que hem fet anteriorment, i, per tant, les tarifes que tenen els nostres advocats per a dur a terme els casos individuals es veuran reduïts i intentarem fer-lo amb el mínim cost possible. Però que en un principi la gent pot arribar perfectament fins al recurs contenciós administratiu col·lectiu i a partir d'aquest moment decidir si continua, sempre i quan ho digui així el jutge, si continua de manera individual o no. Que pot ser que el jutge admetisca col·lectivament la demanda? Sí, doncs seguirem gratuïtament. Que el jutge desestima i diu que hem de presentar aquesta demanda individualment? Doncs teniu el nostre compromís de fer-lo el més econòmic possible. I no és la primera volta que, com dic, que ho fem. D'acord? Doncs jo crec que ha estat clara l'exposició. Jo amb això dono per finalitzada tota l'exposició. Sí que m'agradaria fer un últim raonament amb vosaltres. M'agradaria fer un últim raonament. Mireu, aquesta campanya és una campanya complementària a totes les mobilitzacions.
tenim dos dates ja de mobilitzacions clares, que són una, les teniu així darrere de mi, que podeu veure que el 28 de febrer tenim manifestacions en les tres capitals de província i el 31 de març un dia de vaga. Val? Aquestes campanyes, com dic, són complementàries. Val? I tant és important, per un costat, com anar a totes les mobilitzacions. Bé, si voleu, Rubén, deixem de gravar i donem pas ara a les preguntes. Si m'agafeu el torn de paraula i vaig contestant